I el que comentaves d'ajudes de lloguer i tot això, clar, això també depèn molt, és a dir, totes, o deies que la gent té el cap, també us ha de quedar molt clar. Això, nosaltres vivim afortunadament en un estat de dret i en un estat de benestar. Per tant, hi ha uns drets mínims que se li donen a tothom. Quins són aquests drets mínims? L'educació obligatòria i fins als 18 anys, la sanitat pública íntegra, a Catalunya es dona íntegra, la bàsica i l'especialitzada, i, bueno, no pensis que gaire cosa més, no. L'educació, però ja està, però totes les ajudes posteriors, com ajudes a l'habitatge, ajudes al lloguer, treballar, subsidis de no sé què, serveis especialitzats, la drogodependència, la discapacitat, la dependència, tot això vol residència. Residència. Per tant, és normal que una persona pugui anar al CAP i tingui targeta sanitària perquè el que ha legat ha portat aquell certificat que posa que que no estàs d'alta a la Seguretat Social però que ets col·lectiu vulnerable, i amb això a Catalunya també t'atenen i et donen targeta. Allò que deia que no li donen a un estudiant, perquè tothom sap que un estudiant té una mútua privada, per tant, ni se'l miren al cap. Llavors l'estudiant el que fa és posar-se la targeta d'estudis a la butxaca i diu, jo sóc un irregular i no tinc un xavo. Ah, doncs targeta. D'acord? O sigui, és normal que tingui targeta i és normal que puguin anar a l'escola. El que no pot tenir és ajudes al lloguer si no és resident. Si té una targeta vermella o si té una residència, té més possibilitats que si no té res.